El diputat de Solidaritat Catalana per la Independència, Alfons López Tena, ha recolzat els militants de Terrassa en manifestar-se al seu costat contra les motxilles de la Diputació de Barcelona. La concentració d'una dotzena de persones s'ha fet davant l'Ajuntament coincidint amb l'inici del ple de divendres. Els manifestants han llegit un manifest contra la corrupció a les institucions. En ell es diu que el cas de les motxilles afecta la plena major del PSC, amb implicats com Royes, Montilla, Corbacho i Foguer. Han lamentat també que l'actual govern de la Diputació només les hagi suprimit quan ha actuat la Fiscalia rere la denúncia de Solidaritat Catalana per a la Independència. Bé, però és que els partits tradicionals, uns estan per als altres. Miri com les motxilles, per exemple, diu que és Solidaritat la que ha tirat el tema endavant fins a la Fiscalia. López Tena ha expressat el seu rebuig a qualsevol mena de corrupció política. Ha dit que les motxilles són una il·legalitat absoluta que poden acabar amb una eventual condemna per haver robat diners dels ciutadans. Al llarg de la concentració, els manifestants han cridat diversos eslògans demanant la fi de la corrupció, presó pels corruptes, que es tornin els diners i major transparència.